Tractar els residus serà més car a partir de l'any que ve, gairebé 6 euros més per tona. Per aquest motiu, des del Consorci de Residus del Vallès Occidental, es demana als ajuntaments de la comarca que ho tinguin en compte a l'hora de redactar les ordenances fiscals i els pressupostos del 2017. Bona nit. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha classificat per a la segona fase de l'Eurocup. El conjunt agarenc ha acabat segon del seu grup amb dues victòries i una derrota. La següent eliminatòria es jugarà del 28 al 30 d'octubre a Nàpols. L'associació Estel i la sala de festes Fred Astaire s'han unit per crear la primera discoteca per a persones amb capacitats diferents. El projecte té el nom de Fem Festa i es farà el segon dissabte de cada mes entre l'octubre i el juliol. Tractar els residus serà més car a partir de l'any que ve, gairebé 6 euros més per tona. Per aquest motiu, des del Consorci de Residus del Vallès Occidental, es demana als ajuntaments de la comarca que ho tinguin en compte a l'hora de redactar les ordenances fiscals i els pressupostos de l'any que ve. El cost del tractament de residus pujarà en els propers anys. Per la majoria de municipis del Vallès Occidental, l'increment serà de 5,8 euros el 2017 per tona de resta portada al centre de gestió, al CTR de Collcardús. Aquest preu, però, anirà augmentant durant els propers exercicis. Per aquest motiu, des del Consorci de Residus de la comarca, es demana als ajuntaments que ho tinguin en compte a l'hora de redactar les ordenances fiscals i els pressupostos per l'any que ve. La pujada del cost es deu a diferents motius. D'una banda, per l'increment del cànon de l'Agència de Residus de Catalunya. Aquesta mesura s'enmarca en una política que penalitza els residus que van als dipòsits controlats. En 4 anys es preveu que la tona entrada al dipòsit, només de cànon, augmenti en 28 euros. D'altra banda, els preus de tractament de la fracció orgànica a la planta de compostatge i biometanització de Can Barba també s'incrementaran per l'impacte del cànon. A més, es dona el cas que la generació de residus està creixent a la comarca i això també comportarà majors costos per als municipis perquè portaran més tones als centres de tractament. El 2015 la fracció resta va augmentar gairebé un 3,5% i les dades provisionals apunten que aquest 2016 es produirà un increment de més del 3%. Això suposarà unes 5.000 tones més a tota la comarca. Finalment, encara hi hauria un altre factor que podria afectar les despeses del tractament i que té a veure amb els preus de contracte que el Consorci té amb els diferents concessionaris dels serveis. La primera sessió del Parlament Ciutadà de Terrassa serà el proper 21 de gener. Un taller debat aquest dissabte al Centre Cívic President Macià ha servit per crear el nou organisme de participació. Aquest cap de setmana ha començat a caminar el Parlament Ciutadà de Terrassa, un nou espai de debat dels agarencs. El tret de sortida ha estat un taller debat al Centre Cívic President Macià, convocat pel Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana. La primera convocatòria oficial del Parlament Ciutadà de Terrassa serà el proper 21 de gener. La jornada ha començat amb una xerrada d'Itziar González, impulsora de la idea del Parlament Ciutadà de Catalunya. En el seu discurs, González ha parlat dels nous espais que crea la ciutadania i que el Parlament Ciutadà ha de ser un lloc per la paraula i l'exposició d'idees. Així mateix, s'ha expressat des del Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana. Se puede ir modificando, ampliando y mejorando en cualquier momento y se entiende que el documento de bases tiene que ser un documento abierto. Nos siguen faltando instrumentos de encuentro ciudadano, de participación, de reflexión colectiva, de expresión de qué es lo que se quiere. Es la construcción de un espacio que en ningún caso pretende entrar en política representativa. Després de la intervenció d'Itziar González, la quarantena de persones que han assistit al taller s'han dividit en grups de treball per debatre els documents fundacionals del Parlament Ciutadà i acordar, entre altres, quina és la seva composició o quins sistemes es creen per convocar-lo. El document final no ha quedat tancat i per aquest motiu s'ha creat una comissió de treball que redactarà una proposta final que sotmetrà a debat el 19 de novembre en un nou taller debat. Entre el públic assistent s'han vist cares conegudes com antics càrrecs electes de l'Ajuntament de Terrassa, així com també Ramon Clariana, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa.
Miquel Iceta ha estat reelegit aquest dissabte primer secretari del PSC després d'imposar-se a l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, amb el 54% dels vots dels militants. Per la seva banda, Parlon ha obtingut el 46% dels sufragis. Prop de 18.000 militants del PSC i de la Joventut Socialista de Catalunya estaven cridats a les urnes en els 135 punts habilitats. Unes 700 persones havien sol·licitat votar telemàticament. Les diferents seus del Partit de la Comarca, com la de Sant Cugat i Terrassa, van obrir aquest dissabte les seves portes perquè la militància pogués donar el seu vot en aquestes primàries. Miquel Iceta, de 56 anys, ja es va fer càrrec del PSC el juny del 2014, després de la dimissió del terrassenc Pere Navarro. Quan fa 76 anys de l'afusellament de Lluís Companys, aquest dissabte Esquerra Republicana i les seves joventuts han homenatjat a qui va ser president de la Generalitat. El diputat Marc Sangles ha dit que el Parlament aprovarà una llei per anul·lar els judicis sumaríssims del franquisme. Esquerra Republicana de Terrassa i les seves joventuts han tornat a homenatjar Lluís Companys en el 76è aniversari del seu afusellament a mans del règim franquista. Un any més, l'homenatge s'ha fet al monument que hi ha a la plaça Lluís Companys de Terrassa. L'acte, que ha durat 25 minuts, ha començat amb un concert de guitarra a càrrec de Toni Marbà. 15 minuts després, han pres la paraula el portaveu de la JERC a Terrassa, Oriol Guerrero, i Marc Sangles, diputat d'Esquerra Republicana al Parlament. S'ha recordat la figura de Companys com l'únic president escollit democràticament i assassinat per un règim totalitari a tota la història d'Europa. Les crítiques del govern espanyol tampoc s'han fet esperar i, de fet, el diputat ha avançat que aquesta setmana el Parlament aprovarà la llei que anul·larà els judicis sumaríssims del franquisme com una mostra més de desconnexió de Catalunya respecte a l'estat espanyol. L'acte d'avui també és un reconeixement d'aquesta gent que va haver de marxar del país fruit de la persecució política. El franquisme sociològic segueix existint i ho porten a l'ADN, és a dir, ens sembla, i és la mostració més clara, és que cada vegada que el govern de la Generalitat ha intentat qualsevol via d'acord, hem manat 14 vegades o hem fet 14 propostes al govern de l'estat de negociació política sobre el que hauria de ser el referèndum, la postura de l'estat ha sigut la mateixa: no. Com ja és tradició, la 60ena de persones que han assistit a l'homenatge han acabat cantant l'himne nacional de Catalunya. Repensar la configuració i els usos de la Riera de les Arenes. Això és el que han fet els alumnes del màster en urbanisme de la UPC, que en els últims mesos han desenvolupat diferents projectes per millorar-ne la situació. Els seus treballs s'han recollit en una exposició titulada Apropant distàncies, un projecte de ciutat redescobrint la Riera de les Arenes, que es va inaugurar divendres a la tarda. L'acte va ser presidit pel tinent de l'alcalde de Territori i Sostenibilitat de Terrassa, Marc Armengol, al vestíbul de l'Arxiu Municipal. També han participat els estudiants del màster i l'arquitecta i urbanista Isabel Castiñeira per compartir els seus coneixements i experiències. La mostra es podrà visitar fins al 12 de novembre. La Policia Municipal de Terrassa acaba de presentar el seu primer calendari solidari. El cos policial ha necessitat de la col·laboració de 18 nens i nenes d'11 associacions d'afectats i familiars per malalties poc freqüents. Tot el recaptat amb la venda es destinarà a dues d'aquestes entitats. La Policia Municipal de Terrassa ha presentat la primera edició del calendari solidari. Tots els beneficis de les vendes aniran a les entitats Pallapupes i Te Visito, Te Felicito. La presentació del calendari solidari s'ha fet a la sala 24 dels cinemes del Parc Vallès, un espai prou ampli com per acollir les desenes de persones que hi han assistit, a més del cos de la Policia Municipal i representants de l'Ajuntament. La idea original del calendari solidari va sorgir fa uns mesos d'un grup d'agents de la Policia Municipal. La implicació del cos es va ampliar ràpidament a una desena d'entitats que també es van adherir al projecte. Entre elles hi ha l'Associació Sant Filipó Barcelona, Todos contra la Histiocitosis o l'Associació de Diabètics de Catalunya, entre altres. En total, han estat 11 entitats i 18 nens i nenes que s'han implicat en la creació del calendari solidari. Va començar una conversa a l'ascensor. A l'ascensor van trobar-nos dos companys
un que tenia ja una idea de fer un dia un calendari i a mi que m'agrada la fotografia, doncs mira, aquí va començar tot. Molt emocionant, molts nervis fins a última hora i bueno, molt content. Per nosaltres i sobretot pels nens, els participants. S'ho han passat molt bé, han ajudat en tot. Una col·laboració fantàstica. A l'acte hi han intervingut Antoni Flores, l'intendent major de la Policia Municipal de Terrassa, Belén Zafra, fundadora de l'Associació Sant Filipó i que ha parlat en nom de totes les entitats que han col·laborat en el calendari i, finalment, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Les fotografies del calendari mostren imatges de la Policia Municipal i de diferents nens i nenes de les entitats col·laboradores en escenes divertides amb un gran protagonista, un osset trapella, que es dedica a fer moltes malifetes. El lema del calendari és poc freqüents però no invisibles, en referència a les malalties que pateixen les persones que apareixen en el calendari. Al final de l'acte s'han començat a vendre els calendaris que es poden comprar a diferents punts de Terrassa, com la Masia Freixa, la Policia Municipal, l'Escola Bressol Pessigolles, la botiga Somnis de Sucre, Toy Planet, la llibreria Pablo, Ciclos Morenito i Bar La Penya. Properament també es podrà fer a través del web de Pallapupes. En ocasió del calendari s'ha creat una etiqueta especial per a les xarxes socials i que poden fer servir totes les persones que han comprat un calendari solidari i que comparteixin una fotografia. Alumnes de l'Institut Les Aimerigues i de l'Escola Sèrbia Prano-Poslovna participen aquests dies en un intercanvi educatiu a Terrassa. En el marc de la seva visita a la ciutat, aquest dilluns han passat per l'Ajuntament. Allà, els 35 estudiants han estat rebuts per la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, al Saló de Plens. Els alumnes tenen entre 16 i 18 anys i provenen de la localitat de Nis. Rivera els ha adreçat unes paraules per agrair-los la visita i els ha encoratjat a descobrir noves cultures i noves maneres de fer. En l'acte també hi ha intervingut la professora del grup de nois i noies serbis i alguns dels participants en l'intercanvi. Finalment, tots s'han fet una fotografia de grup per immortalitzar el moment. Estem molt contents que hagi escollit. El Servei d'Oncologia i la Unitat de Medicina de l'Esport del CAR de Sant Cugat del Consorci Sanitari de Terrassa han organitzat la 5a edició de la Jornada Saludable, que aquest any porta per títol Prevenir el càncer amb dieta i activitat física. La sala auditori del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya acollia aquest passat divendres aquesta sessió. Estava especialment dirigida a la ciutadania, però també als professionals que tinguin relació directa amb l'esport, la nutrició i el càncer. Com a complement i cloenda de la jornada, el dissabte es realitzava una marxa popular per l'entorn de Torrebonica, al costat de l'Hospital de Terrassa. La caminada de 8 quilòmetres estava oberta a tothom, grans i petits. A tots els inscrits se'ls va obsequiar amb una samarreta tècnica. La biologia de cada, els comportaments de la gent. I això, 74, el podem moldejar. És una cosa... I obrim l'apartat dels esports amb el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Bona nit, Lourdes. Comencem per les bones notícies. Comencem per les bones notícies. Comencem parlant d'aigua i concretament de waterpolo, perquè l'equip masculí del Club Natació Terrassa s'ha classificat brillantment per la segona fase de l'Eurocup disputat fins ahir a Nàpols, Itàlia. El conjunt de Didac Covacho ha acabat segon del seu grup amb un balanç de 2 victòries i una derrota. L'altre equip classificat és el Pussy Lipo italià. Els agrencs van debutar divendres al vespre amb un important triomf contra el Kinev Kirishi rus per 11 gols a 7. Els de Covacho van anar de menys a més i un parcial de 4-0 en el tercer quart va ser clau per sumar els primers 3 punts a la competició. Dissabte, contra els anfitrions, el Club Natació Terrassa va perdre per 8-7. En aquesta ocasió, els agrencs no van poder conservar l'avantatge inicial i un parcial de 4-1 en el tercer quart els va condemnar. Tot i això, van reaccionar i a punt van estar d'empatar el partit. Amb aquesta derrota, els de Covacho estaven obligats a superar ahir el Potsdam alemany. No van fallar i van guanyar 8-14. El tècnic agrenc destaca el grau de maduresa que està agafant el seu equip en aquesta competició.
Sí, ha sigut una fase molt dura, on sobretot s'ha de destacar la nostra serietat, no? Sempre dic que som un equip jove, però la veritat és que han mostrat una maduresa per aquesta fase, per jugar amb equips complicats, sobretot amb equips que porten anys ja competint a Europa, que ells no han parat, que ells han continuat. I veus com nosaltres arribem aquí, la primera vegada per molts d'ells, i veus com han competit els tres partits, doncs la veritat és que molt content. Doncs Terrassa no serà finalment una de les seus de la segona fase d'aquesta Eurocup, que se celebrarà del 28 al 30 d'octubre. Aquest migdia s'ha fet a Nió, Suïssa, el sorteig, i el club Natació Terrassa està enquadrat al grup F. Un cop més, els de Dida Covaccio hauran de viatjar a Nàpols. Els seus rivals seran precisament el conjunt italià del Circolo Canottieri de Nàpols, el Ferencváros d'Hongria i el País de Natació francès. Els dos primers es classificaran per la ronda de quarts de final, on ja hi entraran els equips eliminats de la Champions. Deixem el waterpolo i parlem de futbol i d'una nova ensopegada del Terrassa. Els de Toni Rodríguez se'ls ha fet una muntanya enfrontar-se en una setmana als primers tres classificats a la Lliga. Després de perdre amb Peralada i Vilafranca, ahir ho van fer al camp de l'Olot per 3-2. Ja són 5 partits sense conèixer la victòria, l'equip cau a l'11è lloc i la continuïtat del tècnic agarenc està cada cop més qüestionada. El Terrassa ha encadenat la tercera derrota consecutiva. Ha estat al camp del segon, l'Olot, per 3-2, en una setmana per oblidar. Els de Toni Rodríguez han punxat contra els equips que lluiten per l'ascens, Peralada, Vilafranca i Olot, i ja són 5 els partits que porten sense guanyar. Aquesta dinàmica els condemna a l'11è lloc. I això que el Terrassa ha començat bé, tot i no tenir el control del partit, ha estat molt més efectiu en atac. Raillo, en el minut 21, ha enviat al fons de la xarxa una bona centrada de Belillas. L'Olot, però, només ha tardat 10 minuts en empatar. Ortega atura en primera instància un cop de cap de Sergio, però el davanter local acaba marcant de rebot en un xut d'Héctor. Els agarencs, però, han reaccionat bé i Raúl Torres ha superat Guinart en la següent jugada amb un xut molt ajustat al pal des de fora de l'àrea. Era la segona rematada dels de Rodríguez entre els tres pals. Amb l'1-2 s'ha arribat al descans. A la segona meitat l'Olot ha anat a per totes. Ha arraconat el Terrassa i ha tret tot el seu potencial ofensiu davant d'un rival que ha tingut alguna opció al contracop. La falta de punteria i Ortega han evitat l'empat, però aquest ha acabat arribant en el minut 76 mitjançant Dembe. L'Olot culminaria la remuntada 5 minuts més tard amb un gran xut de Sergio que s'ha colat per tot l'escaire i el que Ortega no ha pogut fer res. Joan Grassa ha tingut la darrera ocasió per almenys sumar un punt, però ha rematat desviat. Una situació delicada que podria posar en perill la continuïtat del tècnic agarenc. El futur no depèn de mi, el meu futur depèn d'unes altres persones. O sigui, jo estic amb forces, l'hem demostrat avui amb la primera part que s'ha fet i amb les ganes que tenia l'equip. Jo forces en tinc, ara és la junta directiva la que ha de decidir si volen que continuï o no volen que continuï. O sigui, ja ho vam dir la setmana passada a la roda de premsa, això és una empresa i es demanen resultats i no els tenim. Llavors seria totalment lícit que la directiva pensés que jo no sóc la persona ideal. Aquesta setmana es veurà si Toni Rodríguez arriba o no a seure's diumenge a la banqueta, en el partit que enfrontarà el Terrassa contra el Manlleu a l'Estadi Olímpic. I en hoquei herba, el plat fort de la quarta jornada de la divisió d'honor masculina era el partit que enfrontaven ahir l'Atlètic i el Polo a Can Sales. La victòria va ser pels barcelonins per 1-3, idèntic resultat el que va aconseguir la Gara al camp del Taburiente, mentre que el Club Deportiu Terrassa va sortir golejat a casa pel Club de Campo per 0-5. L'Atlètic ha encaixat la primera derrota a la Lliga de la Divisió d'Honor al perdre per 1-3 a Can Sales davant del Polo. La primera part ha estat força igualada, amb oportunitats a les dues porteries i penals córner desaprofitats. Una de les ocasions més clares ha estat aquest contraatac groc i negre que ha acabat amb una doble oportunitat de Roc Oliva i Marc Escudé. A la segona part, el Polo ha sortit més endollat i ha encarrilat el partit amb un 0-2 que ha estat massa per l'Atlètic. El primer gol, al minut 37, Àlex Casasayas centra una bola que, amb mala fortuna, Jordi Carrera desvia al fons de la seva porteria. Només dos minuts més tard, el mateix Casasayas feia el segon del Polo. L'Atlètic ha vist una escletxa de llum al minut 66 quan Santi Morera ha retallat distàncies transformant un penal córner. L'alegria terrassenca ha durat molt poc perquè immediatament després el Polo sentenciava amb un gol de l'agrenc Xavi Lleonard. Creo que al final te da mucha rabia el resultado porque eso hemos dado nosotros, ¿no? Yo creo que ha habido una parte muy clara para ambos equipos, sin destacar mucho. Incluso yo creo que ha habido una fase de la primera parte que les hemos tenido bastante controlados y ellos ni siquiera han creado casi nada de peligro.
Pero bueno, sabemos que tenemos estas situaciones de que nos descontrolamos en algunos minutos. Este equipo, la verdad, que bueno, lo ha hecho muy bien. En ese descontrol se han aprovechado, han metido estos dos goles. Y ha sido una lástima porque yo creo que el partido podía haber ido en otra dirección. Estoy muy satisfecho. Ganar aquí es tremendamente difícil, siempre lo he dicho. Y un resultado, sobre todo, de dos goles, favorece el gol a Veras también. O sea que muy bien. El Pol és líder amb un ple de victòries en les quatre jornades disputades. L'Atlètic és cinquè amb un partit menys. Per la seva banda, el Legara ha guanyat a domicili al Taburiente per 1-3 i és tercer. El club de Porto Terrassa ha perdut 0-5 contra el club de Campo i és penúltim amb tan sols un punt. Tampoc va ser la quarta jornada gens positiva pels equips femenins de la nostra ciutat. Només Legara va guanyar en imposar-se 3-2 la Reial Societat. El club Deportiu Terrassa va caure 5-1 contra un dels favorits al títol, el Júnior, i la golejada encara va ser més gran per l'Atlètic, que va perdre 7-1 contra el SPB Complutense. El femení del Júnior s'emporta els 3 punts després de guanyar per 5-1 davant el club Deportiu Terrassa a la quarta jornada de la divisió d'honor d'hoquei herba. El conjunt agarenc ha plantat cara en el primer quart, no deixant jugar a un Júnior que semblava no tenir un matí inspirat. Però en el segon quart, la situació ha canviat amb el gol d'estroc de Berta Queral, que ha donat tranquil·litat a les noies de Joan Vidal. En el tercer quart, el maig s'ha decantat definitivament per al Júnior amb un gol de nou de Berta Queral i un altre d'Anna Gil, que ha sentenciat el partit. En el darrer període, Mariona Serraïma ha notat dos gols per tancar una golejada que han maquillat les agarenques amb el test complet i un gol de penal córner de Clara Icart. No és dels grans partits que hem jugat a nivell de joc, sobretot amb la bola, però ha estat un partit molt, molt ben competit i jugat de manera molt, molt intel·ligent per les jugadores. Una molt bona primera part nostra. Jo crec que la primera part que hem fet ha sigut molt bona. I arrel d'aquí, aquest equip, a la que et fa el segon gol, són molt potents. La setmana que ve, les santcoatenques, que són líders empatades a punts amb la Complutense, tornen a jugar com a locals i ho fan davant el club de Campo, tercer classificat. No deixem l'esport de les TIC perquè divendres es va fer al Centre Cultural la presentació oficial de la temporada de l'hoquei terrassenc, una gala organitzada per Hockey per Terrassa que va reunir els 10 equips que juguen a les dues primeres categories a nivell estatal, tant masculines com femenines, i els 3 que ho fan a la Lliga BBVA Hockey Plus. L'hoquei agarenc es va vestir de gala divendres en la presentació de la temporada que es va fer al Centre Cultural. Hi van participar 13 equips de la ciutat. Els 10 que juguen en les dues primeres categories a nivell estatal, tant masculines com femenines, i els 3 que ho fan en la recent creada Lliga BBVA Hockey Plus per a persones amb discapacitat intel·lectual, FUPAR, LEURA i PRODIS. Durant l'acte van anar desfilant els equips amb els jugadors i jugadores vestits amb les respectives equipacions. La gala ha estat organitzada per Hockey per Terrassa. Creiem que és important, amb la línia del que venim fent, doncs, de voler apropar el hockey a la ciutat de Terrassa, un lloc fantàstic, estem aquí a tocar al centre de la ciutat i, bueno, de moment estem contents perquè veiem que ha tingut una molt bona resposta. A banda de presentar els equips terrassencs que jugaran a les màximes competicions, també es va homenatjar als esportistes i tècnics que van participar als Jocs Olímpics de Barcelona, ara farà 25 anys. Que imaginem una Terrassa sense el hockey, una Terrassa sense els clubs, sense les competicions nacionals i internacionals, sense la presència de tants terrassencs i terrassenques als Jocs Olímpics a ciutats d'arreu del món. Una Terrassa sense els Jocs del 92, sense la subseu olímpica de hockey. Tot això és evident que costa d'imaginar. Trobaríem una ciutat buida, ens faltaria una part essencial de la nostra història i de la nostra identitat. La gala ha tingut també un objectiu solidari. Part de la recaptació obtinguda es donarà a les associacions Terrassa Hockey Solidari i Petits Detalls. Més coses, més de 700 persones han participat aquest diumenge a la tercera edició de la Cursa Solidària per la Infància organitzada pel Centre d'Esplai Guadalhorce. La prova es dividia en les curses infantils i una d'adults de 5 km amb sortida i arribada a Parc Vallès. Més de 700 persones han participat aquest diumenge a la tercera edició de la Cursa Solidària per a la Infància organitzada pel Centre d'Esplai Guadalhorce. El centre neuràlgic de la Cursa Solidària ha estat el Parc Vallès, que ha acollit les dues proves, la de 5 km i les curses infantils. El desig de l'entitat organitzadora, el Centre d'Esplai Guadalhorce, és que cada any hi hagi més nens que hi participin. Per això volen implicar les escoles, més entitats i les famílies de Terrassa. No obstant,
Ningú oblida que l'objectiu principal és recollir fons per ajudar els infants que atenen diàriament des de l'entitat. És una cursa que creo que por su carácter solidario está sumando y nuestro objetivo es sumar más tanto participantes como entidades en la organización de este evento, ¿no? Queremos que a través de diferentes escuelas, organizaciones, las familias, ¿no?, puedan tenerlo como un referente en el calendario donde poder venir a participar. La sortida de la prova dels 5 quilòmetres l'ha donada l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i s'ha completat en poc més de 15 minuts. El gran gruix de participants ha arribat cap a la mitja hora de la prova. En finalitzar, totes les persones que han fet la prova s'han pogut recuperar amb una beguda i han rebut una bossa de regal. I acabem amb aquestes imatges d'atletisme, que sempre és important fer esport i a més, Lourdes, fer-ho per una causa molt solidària. D'acord, estem d'acord en això, Joan. Ens veiem divendres. Vinga, adéu-siau. Adéu. Primera discoteca de la ciutat per a persones amb capacitats diferents. L'han posat en marxa l'associació Estel i la sala de festes Fred Astaire. El projecte té el nom de Fem Festa i es farà el segon dissabte de cada mes entre l'octubre i el juliol. L'associació Estel i la sala de festes de Terrassa Fred Astaire s'uneixen per crear el projecte Fem Festa, la primera discoteca per a persones amb capacitats diferents de la ciutat i la segona del Vallès Occidental, després de Sant Cugat. Dissabte s'ha fet la primera edició del Fem Festa. L'objectiu és que Terrassa disposi d'una discoteca on persones amb diferents capacitats puguin tenir un lloc on divertir-se de manera regular i anar més enllà d'una festa de final de curs. El Fem Festa es farà el segon dissabte de cada mes, entre les 4 i les 8 del vespre. Els responsables de la sala estan encantats amb el projecte i garanteixen que les begudes que serveixen són sense alcohol, a més d'oferir un pica-pica. Fins i tot els usuaris tenen a la seva disposició una sala de karaoke. La pista disposa de rampes per facilitar l'accés a les persones que vagin amb cadira de rodes. La idea és que des del mes d'octubre fins a juliol, cada segon dissabte de cada mes, de 4 a 8 de la tarda, totes les entitats estan convidades aquí a gaudir d'una tarda de d'oci. Nosaltres estem a la taula de les capacitats diverses d'aquí de Terrassa i parlant una miqueta del lleure i de les coses que es podrien afegir al que ja tenia la ciutat, doncs teníem una miqueta la mancança de tenir un espai de discoteca i de karaoke. Nosaltres ja treballàvem feia 2 anys amb l'Estel i a partir d'aquí nosaltres teníem uns buits dintre de la nostra programació, que era el dissabte tarda, justament de 4 a 8, que no teníem res previst, i parlant amb el Josué vam decidir, ostres, n'hi ha un buit a la ciutat de Terrassa, anem a provar-ho, començar a parlar amb la gent, ell es va ficar en contacte amb totes les associacions, nosaltres vam ficar tots els mitjans. Qualsevol persona o entitat que vulgui gaudir del Fem Festa només s'ha de posar en contacte amb l'entitat Estel per controlar l'aforament i les persones responsables dels grups. El preu de l'entrada és de 6 euros. A la inauguració del Fem Festa d'aquest dissabte a la sala Fred Astaire també s'hi han acostat l'alcalde Jordi Ballart i la Meritxell Lluís, regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la segona edició de la festa i tas del concurs de ratafia de Terrassa. Diferents licors han competit per saber quin és el millor. La trobada s'ha fet aquesta vegada al Passeig del Vapor Gran. El Passeig del Vapor Gran ha acollit la segona edició de la festa i tas del concurs de ratafia de Terrassa, organitzat per la Colla de Fadrins. Aquesta cita representa la culminació dels tallers teòrics i pràctics de ratafia que es van fer els 16, 18 i 19 de juny a l'Ateneu Terrassenc i també a l'Ateneu Candela. Durant tot el dia, aquesta beguda alcohòlica feta amb herbes ha estat la gran protagonista. De fet, algunes d'elles han competit per saber quina era la millor. Però què es té en compte a l'hora de valorar una ratafia? En primer lloc, es mira l'aspecte, que sigui neta, que sigui transparent. Una ratafia ha de tenir moltes coses i no se n'ha de notar cap. S'ha de buscar l'equilibri, s'ha de buscar el conjunt. A vegades en aquests concursos tastes un licor i dius quin licor de menta més bo o quin licor de cafè més bo, però no és una ratafia. La ratafia ha de tenir les nous i les altres plantes, però han d'estar molt ben conjuntades, molt ben integrades. Durant tot el dia s'ha pogut fer tast de ratafia. Els més petits també han tingut el seu espai en una zona de jocs tradicionals catalans. Precisament per això, per començar bé la jornada, res com un bon esmorzar de pa amb tomàquet amb anxoves com el que s'ha fet a les 10 del matí.
Des de l'organització volen destacar el valor personal que pot arribar a tenir la ratafia. És això, un producte que fas tu mateix, i això és molt important, fer un producte tu mateix. Li pots donar el teu gust. A més té una màgia i una alquímia. Això té una mica la mística de curar cossos i esperits. La jornada ha acabat amb un dinar popular amb tots els assistents. Els Minyons de Terrassa han descarregat el primer pilar de 8 amb folre i manilles de la temporada. Ha estat aquest diumenge a Sants, en la darrera actuació abans de marxar cap a Singapur. Dissabte a la tarda han assajat a la plaça Vella. Les proves han atret les mirades de molts ciutadans i ciutadanes. Els Minyons de Terrassa assagen a la plaça Vella abans de viatjar a la Fira Turística Internacional de Singapur i d'afrontar la Diada de Sant Narcís a Girona el 30 d'octubre. Evidentment, les proves dels Malves han atret les mirades de moltes persones, tot i que no portar les seves camises ha fet confondre més d'un curiós que ha preguntat de quina colla castellera es tractava. L'assaig de dissabte és 4 dies abans de la primera actuació a la Setmana Catalana de Singapur, el 19 d'octubre. L'endemà faran dues actuacions més i el 21 repetiran amb una doble diada. Des de Minyons s'espera veure com tornen les 200 persones que viatgen a Àsia per analitzar quins castells podran portar a la Diada de Sant Narcís. A Girona no sé què hi podrem veure encara, està molt lluny, però bueno, les intencions inicials serien portar-hi el 3 de 10, si tot va bé, el 5 de 9, el 2 de 9, i veurem si estem treballant algun altre castell, a veure si som a temps d'arribar-hi o no. La veritat és que estem encara una mica lluny, també a veure com arriba tothom de Singapur i com van, sobretot, els ajos de l'última setmana. Precisament a la Diada de Sant Narcís competiran amb els Marrecs de Salt i els Capgrossos de Mataró. Ho deixem aquí. El recordem que aquest vespre el programa El Quarto de Reixa té com a convidat Cesc Serrat, que acaba de celebrar 50 anys de trajectòria professional. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.